Heu tret àlbum aquest any? Bueno, ja vam en present encara, clar, al maig, bueno, aquest any sí. Claro, però clar, ja em queda com, el 10 de maig, crec que s'està surt. acabant l'any, però Però sí. vau treure l'àlbum i el... Què t'anava a dir? Sí, o sigui, el que em mola d'aquest disc és que també té com el rotllo aquest una mica de desesperació. Crec que en Benoit, no sé si és com ho ha passat malament, li han trencat el cor o alguna cosa, està... Sí, jo crec que quasi que no cal ni que m'ho preguntis a mi. Òbviament, o sigui, d'algun lloc ha de sortir tot allò. I sí, clar. O sigui, ha de ser, però també ve fruit molt. O sigui, les composicions moltes de l'àlbum, el Beno també les va generar com també època bastant de... Pues això, com... Òbviament ja molt fora de la pandèmia i tal, però com també a nivell ja com d'entorn i de Barcelona i de... Com no, o sigui, sí que òbviament és inevitable que toca molt el punt de desamor i com molt aquest punt sentimental, però també, no sé, Més pagat, per exemple, sí que com poques vegades Sí, Diamant de Negro correcte. sí que s'allunya una mica d'aquest sentiment més d'amor. O sigui que també potser, com no altres vegades, sí que hem també intentat indagar altres terrenys, quasi per dir de forma natural, però bueno, sí que en general, òbviament, hi ha un punt aquí aquest molt, no sé si catastròfic, però bueno, molt de, hòstia, sí que estic fotut, no?, una mica. Però el que em mola a mi de l'enfoc que té, perquè és un àlbum, òbviament hi ha Més pagat i altres temes que no parlen, no és només d'això, però sí que hi ha bastantes cançons que parlen que són com de desamor, i el que m'agrada és que el seu enfoque és una mica diferent perquè ho tracta des d'un punt de vista com que et fa, és com que li fa ràbia, saps? I transmet ràbia, saps? De ràbia per sentir-se així o, saps? Una mica, bueno, jo em sento identificat perquè a mi també he passat per coses així i també tinc aquest sentiment de ràbia quan em passa i m'agrada escoltar música que transmet ràbia també, i ell té com aquesta veu també que té la capacitat de poder-ho transmetre bé perquè té un bon crit, saps? Sí. I no sé, està molt guai, Sí, tio, ho està plasmar molt bé, tio. I alhora, amb aquesta intensitat, tampoc deixa de banda com el punt humorístic i el punt com més de... Sí, però s'ha ficat més sèrio, irònic. Sí, tu ja no ho Una sé. mica, sí, que el primer àlbum jo crec que sí. Bueno, que el primer àlbum... no sé. No, que els primers EPs, Pot ser. no? Jo crec que sí. Sí, ja és que des de la meva posició potser costa com de fer una mica de... Que tu el coneixes massa. No sé si massa, però clar, jo estic allà dins, saps? Jo veig una mica el que està passant, però ja no sé, és que realment des de la meva perspectiva no hi ha hagut com una predeterminació a com canviar molt ni la dinàmica de les lletres ni de la vibra, sinó que realment s'han anat donant aquestes coses ja de manera rotllo. Mira, potser ha parlat molt d'això i jo crec que el seu imaginari també vol anar cap a una altra banda, però de manera poc... Perquè és això, aquest disc de la Nàusea el vam gravar com de manera molt diferent a Deseo Querer. El primer que sí que va ser com vam anar a una masia una setmana, ens vam tancar allà i vam estar com 7 dies a muerte, i aquí a les Nàusees sí que ha sigut com, bueno, com una mica disfuncional la metodologia, però alhora sí que ens ha funcionat després, però com ha sigut molt allò setmana rere setmana, ells també han estat com intentant-s'ho combinar amb els curros i amb tota la vida que tenim també al voltant del grup, i sí que ha sigut com molt paulatinament, que després al final sí, ens va costar realment, com trobar una mica el camí d'aquest disc, perquè sabíem que el volíem fer, però hòstia, era com... Teníem moltes idees i volíem, bueno, una mica com aquest fil conductor que després des de fora sembla com que hi hagi una predisposició a fer un àlbum superpremeditat, però realment el nostre cas almenys així no va ser, i va ser com molt d'anar-lo trobant un cop les cançons s'anaven com acabant, i sí que va ser molt d'això, d'anar pilant el ritme, i al final sí que estàvem un cop a la setmana com tancant coses, i sí que vam acabar com super còmodes i en la dinàmica que estàvem, quasi que ens hauríem tirat 3 mesos més, però també era com, bueno, va, com teníem ganes de matar-ho, i va ser guai també perquè al final vam, no sé, vam tenir com més temps que a Deseo Querer, per exemple, com abans de gravar coses ja com a nivell de compo i d'arranjaments i bueno, les poques coses que es poden fer entre 3 persones, però bueno, que ja són moltes, i si toquéssim millor encara més, però que va ser com... Va ser guai també tenir aquest temps i no allò com tens aquesta casa rural o aquest lloc que has boquejat a un estudi, que també al final quan molts grups van a un estudi també estàs una mica limitat pel temps, que això també a vegades mola, però en aquest cas va ser una mica relleu, bueno, acabem quan ens dongui la gana i quan estiguem ja cansats una mica d'això, i va molar realment, ara ho veig en perspectiva i va ser guai. Home, jo crec que el resultat s'ha quedat molt bé. Jo crec que és serà, si no el millor de l'any, segurament. El millor de Diamante, ja està, no? El millor de Diamante. Ja està, com ja no cal. Jo crec que està ja. Però quan va començar? Com a grup? No, a gravar el disc. Mira, això m'hauria d'haver estudiat, suposo.
Però, home, jo crec... És que és difícil la resposta, perquè hi han demos de les que han entrat a l'àlbum que tiren bastant enrere, tio. Si grates una mica el SoundCloud del Benu, hi ha demos i la cover també, la de Maya, de la que era en Nostra Mente, també, no sé on la va fer, però potser allò com les primeres composicions, potser segur mínim 2 anys, i no sé si m'estic quedant curt i tot. Però llavors nosaltres, de com portar-ho a la banda i de començar com a treballar-les, sí, potser si va sortir al maig, doncs potser un any enrere, tio, el maig anterior. Ja tenim, anem a gravar. Sí. Ja, està molt ben triada la cover, perquè jo no sabia, no la coneixia la cançó i jo em pensava que era vostra, fins que no he vist el vídeo, i realment és com la que he pogut escriure ell perfectament. Totalment. A mi, de fet, em va passar una mica el mateix, perquè la va com enviar, d'això que va enviant com a vegades idees, i la va també penjar al SoundCloud i a la seva demo, i es va com parlar i tal. En aquell moment jo vaig ser una mica reaci, rotllo, tia, vols dir que fa falta fer una cover? Estava guapa i m'agradava, però ja tenia una mica aquesta cosa, i la cançó original realment no me l'havia escoltada gaire, i a la Maya tampoc gaire, però l'he escoltat i dic que és un bon tema realment, i l'enfoque que li dona el Beno també és com molt seu. I després, molts mesos enrere, que estàvem això, just en el mig de gravació de l'àlbum, jo estava allà com buscant el SoundCloud, rescatant idees, rotllo, va, tenim algun hit, jo crec que podem encara com incorporar, i estàvem a temps, i vaig veure aquesta quedarà en Nostra Mente i dic, puto Beno, aquesta d'on l'ha tret, no sé què. No, havia oblidat completament que era un cover, vaig dir, tio, aquesta per què no l'hem fet? I m'ha dit, tio, aquesta era la cover que vam com mig sudar, i jo, tio, tiro enrere, tio, fem-la, i també això em vaig com mig oblidar, i també això com l'enfoque que li fa ell se l'ha fet com molt seva. Sí, I a mi, bueno, també perquè, bueno, crec que estic condicionat, però m'agrada més que l'original, tot i que és molt... És com lleig dir-ho potser, però em mola, tio, sí, té com una vibra que... Sí, dintre de les nostres cançons és com que no desentona, saps? Jo crec que queda allà com molt... Queda molt nostre, sí. I també, bueno, una de les coses que a mi em mola del disc és la producció, i crec que hi ha hagut com una millora molt heavy. No sé, perquè tu fas el mix i produeixes i ho graves, no? Tot, tio, m'ho menjo tot, sí. I a mi em passa el mateix. Bueno, a mi no és que em passi, sinó vaig a gust, realment. O sigui, vaig encantadíssim, i agraeixo molt que ells em donin l'oportunitat també, perquè en alguns moments s'ha parlat i òbviament opcions tindríem de com qualsevol grup pues, anar a un estudi o com treballar amb algú, sí. Però tio, jo també en aquest sentit soc molt friki i sé que aprenc molt amb aquests processos i és com que vull realment absorbir lo màxim, i també clar, tenim molta llibertat en aquest sentit, tipus, no hem de comptar amb absolutament ningú per gravar, mesclar i treure-ho, o sigui, realment no passa per cap altra mans a nivell musical. Després òbviament el disseny i tota la imatge sí, perquè nosaltres no tenim ni zorra, però també això a mi crec que ens aporta com un distintiu, tio, ens fa més autèntics, i també això inclou les limitacions o el que jo no pugui arribar a fer també com una persona mega pro d'un estudi o que tingui com un cert equipament o uns coneixements molt heavies, però jo crec que això ens aporta, tio, i ho hem parlat molts cops i no... Bueno, no sé què passarà més endavant, però de moment a mi em flipa que sigui així, tio, que ens representi de principi a final tot. Jo és una de les coses que disfruto més del vostre grup, és això també. I a més perquè preneu riscos amb la producció a vegades i amb el mix, i no sé, mola molt això, que feu aquestes coses. I jo crec que jo en el meu grup també produeixo i a vegades he fet el mix, però no ho faig tan bé com tu, i crec que la diferència, per exemple, és jo quan intento fer... O sigui, crec que algú que sap mesclar, que mescla així una mica mediocre, intenta fer-ho bé, i llavors es queda com una mica mig camí, i dius, bueno, és com lo-fi, però saps? Però té gràcia. Tens aquesta carta tot el rato. Però després, els que saben mesclar la veritat, i jo crec que tu realment saps mesclar de puta mare, perquè aconsegueixes fer-ho, o sigui, pots fer-ho sonar perfecte, però després també et pots com... a vegades et carregues una mica el mix, però fent que soni guai, saps? I això mola molt. Per exemple, d'això em vull parlar, perquè abans de l'àlbum vau treure un EP. Sí, Desborde. On hi ha cançons que després hi ha com reprise en el disc, hi ha com noves versions. Bueno, és una només, pagat, no? I ja està, no? Sí, més pagat. Sí, la vam reformular una mica. I en aquell EP, per exemple, a mi em va flipar pel mix. O sigui, el mix d'aquell EP és increïble. I jo crec que el mix també òbviament ve molt condicionat per allò que estàs mesclant. O sigui, tu al mix també has de com poder potenciar allò que et ve, però també com
una cançó que té molta càrrega de guitarres acústiques o el que sigui, no? Com aquells harmònics o aquells instruments t'estaran delimitant molt cap a on ho vols tirar, després tu pots petar, però sí, també en aquell, el de Desborde, va ser molt de com deixar-nos una mica, ni que sigués momentàniament... De fet, ara pensant-ho bé, l'EP de Desborde va sortir perquè ja estàvem plantejant aquest segon disc, però teníem masses idees i realment teníem moltes idees desmembrades entre si que no acabàvem de veure, com per exemple Te echo de menos, que estava a Desborde, podria entrar en Centro o amb alguna... No, Centro va ser un single però no estava a Desborde, les veiem com molt dispars i també aquelles 5 de Desborde les veiem com més acustiquetes. Jo també tinc alguna aportació allà, la de 5-4 per exemple, que era una composició que era tot instrumentalment meva i jo després, passant-li al Benoit, ell es va inventar una mica aquella lletra que també d'una manera molt random però acaba encaixant i d'una manera que jo mai hagués pogut, jo a part també a nivell líric soc també molt, molt apurat i no és el que menys he fet i el que menys domino i per sort amb això ens complementem molt bé, però també va ser una mica Desborde, com que també el nom de Desborde va ser una mica tipus necessitem buidar una mica i després poder com juntar les idees que ens quadrin més i també aquelles se'ns feien com molt més chill i com més rebaixadetes i sí que ens van quadrar fer-les juntes, però sí que l'EP va ser una mica rotllo per poder tenir més espai per l'àlbum, realment va ser aquesta decisió. De fet es va plantejar fer 2 àlbums en aquell mateix any, va acabar sent així, però jo crec mola perquè si no aquestes cançons s'haguessin quedat allà i no haguéssim, potser en l'àlbum les haguéssim descartat, i va molar com que vam fer els descartes abans de l'àlbum, que va ser com algo raro, però va funcionar així. A mi aquell m'encanta, tio, i l'aportació de la Bianca Estec de Te echo de menos també, amb el piano i la veu, sí, és increïble. Ens vam passar brutal i aquell, sí, a mi em flipa també, tio. A més, a mi, no sé si va ser així, però és com que en aquell àlbum sí que en l'EP, vull dir, hi ha com més peu a fer més coses rares amb la producció, potser, no? És més, estan les cançons més tractades com quan tens una demo i estàs provant coses, no? Tal qual, sí, de fet, l'última, va ser molt així i com a anècdota, l'última cançó, la nota de voz i amb la data, va ser literalment partir d'un vídeo. De fet, vam comentar perquè no era ni una nota de veu, però era un vídeo del Benoit com gravant-se amb l'acústica, fent els 4 acords que fa aquests, i després em vaig inventar tota la resta, però va ser com jo quedar-me una mica atrapat amb aquells 4 acords, allò com, hòstia, això m'encaixa, i ell també, de fet, si t'hi fixes, de com entra la cançó, entra amb la guitarra espanyola i ell com tararejant un i és literalment la seva... O sigui, és el seu take de vídeo que va enviar pel WhatsApp, que es va quedar i que a partir d'aquella protoidea que tenia ell jo vaig fer tota la resta, però això com quasi per un joc i no pretenent fer res. Llavors ens va acabar agradant i per a l'EP sí que ens va encaixar i la vam fotre com l'última, però que va ser això, tal qual un joc i una mica com la llibertat aquesta que tenim d'anar-nos rebotant idees i de portar-les també a un lloc que potser el Beno no portaria i viceversa, com una mica ajudar-nos a que les no habilitats de l'altre siguin habilitats de l'altre. I la de Més pagat, per què vau fer una segona versió, per exemple? M'hauria d'inventar una mica, però no recordo exactament. Jo crec que simplement el tema ens agradava molt i el veiem com que a la versió de Desborde sí que era com molt juganera i com... hi havia com més caixa de ritmes i com... La veiem com que... de fet, mira, potser sí que va ser a l'hora de portar-ho al directe. Jo crec que va ser... La vam començar a tocar en alguns bolos o la vam començar a assajar i veiem que tenia com una contundència que aquella versió de l'EP no tenia i va ser com, hòstia, com... Jo crec que el tenia la versió més de directe, va ser com, per què no gravar-la? I Centro, de fet, va passar el mateix. Centro la vam treure com... Potser va ser el primer single de l'àlbum que la vam treure, que era una versió diferent, que era també com amb un tempo molt més lent, potser com 20 o 30 BPM més que la versió que ara té a l'àlbum. I també van ser com cançons que al portar-les al directe les vam readaptar. Aquesta no hi és, ja. O sigui, Centro, la versió lenta. l'EP de Desborde no. Bueno, ja no hi és... Tio, perquè ens vam equivocar. Sí, això ho hem d'arreglar. És que a mi em va follar el cap això perquè... Per això t'he preguntat abans que hi havia diverses, però després, ara, aquesta setmana escoltant-ho, i jo pensava, però Centro era diferent també. Se'ns va juntar el release de l'àlbum amb el single que havíem tret i una va substituir l'altra, que no era la intenció. Perquè vam tenir... O sigui, amb els singles no sé com es va acabar pujant, però no es van linkejar els singles amb els de l'àlbum i vam arreglar això, però arreglant això no sé per què es va com substituir Centro com si aquesta no teníem intenció de canviar-la, perquè la versió era molt diferent i molava, bueno, i mola, i la volem tornar a pujar. De fet, no sabem què farem, però tenim com també algunes
versions així o com algun remix que tenim algun col·lega que ens ha fet i ens molaria molt d'alguna manera treure-ho És que està i molt potser guapa, fer com una versió deluxe de l'àlbum amb extras i amb cançons que es van quedar allà o remix de gent que ha col·laborat i ha portat com aportacions d'amics nostres que ha fet com alguna remix de temes rotllo fent hiperpop o coses així que nosaltres mai faríem i potser com jo que sé la versió aquesta original de Centro pot entrar allà, no sabem, però sí, ens va fotre res, quan ens vam entrar que havia desaparegut va ser com, hòstia, com no era la intenció però també a vegades Spotify fa una mica el que li dona la puta gana. Tot menys pagar els artistes ho fan de puta mare. Sí.